No vull la planta de residus animals perquè representa un model de vida consumista, energètic i accelerar en el que no m'agrada. Jo no vull la planta de residus animals perquè vull la terra verda i no plena de merda. No vull la planta de residus animals perquè és contaminació i molta destrucció. Dic no a la planta d'animal. No la volem perquè és una imposició i no ens han preguntat. Jo dic no a la planta de residus animals. No la volem perquè representa hipotecar el futur dels nostres fills. Jo tampoc vull la planta de residus animals. No la volem ni ací ni en cap lloc. No volem la planta de residus animals perquè és un negoci que fa pudor. Estic en contra de la planta perquè no veig gens clar la forma en la que es va aprovar el projecte. No podem permetre que la nostra salut estigui en perill amb l'incertesa d'eixir al carrer per la por del contagi d'algun tipus de brot epidèmic. Per tant, per aquests i més motius, jo tampoc vull la planta de residus d'animals. No vulguem la planta de residus animals perquè és una aberració contra tota la vall d'Albaida. No, jo tampoc vull la planta de residus animals. Per què? No estic d'acord en la planta perquè es contaminen els aqüífers. Jo no vull la planta d'animals morts perquè algun dia menjaré una embresquilla en sabor a conill mort o pollastre mort. No volem esta planta. Ni volem ni necessitem la planta. Per una comarca neta. Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. He estat en Alfarrasí